Has de ser més pràctic. No facis volar coloms. Ja és hora que despertis. Sigues realista. Et sona aquesta cantarella? Va ser realista en Francesc Santasusana Vendrell l'any 1926, quan va iniciar el seu projecte? T'imagines amb la d'impossibles amb els quals es devia topar? I les primeres persones que van confiar en la seva idea? Eren realistes? Creus que els germans Montgolfier, quan van imaginar el seu globus aerostàtic, tocaven de peus a terra? Així i tot, van creure en la seva idea. Van persistir fins a fer-la realitat. Només un somiador com Ignasi Homs podia dibuixar Cala Buresa i convertir-la en una perla modernista. El secret és fer allò que t'apassiona, creure en el que fas i perseverar. Qui hagués dit, si no, que el que va néixer com un petit projecte a Manresa acabaria creixent sense perdre el seu esperit familiar i proper de sempre. Avui som presents també a Barcelona i a Palamós. Si has imaginat una idea, si dins teu has sentit vibrar la guspira d'un somni, mou-te, camina, perquè quan mires més enllà de l'evidència, descobreixes que la vida és molt més que deixar-se portar. De vegades hauràs de nedar contracorrent o transitar camins costeruts per arribar a fer el cim. El món és a l'abast de les teves mans quan creues les barreres de la por. Omple la teva vida de significat i no de coses, i fes-ho ara. Probablement viure va d'això, d'arriscar. I quan arrisques, també t'acompanyem. Però és clar, això que dic, tu ja ho saps. Santasusana, som realistes. Creiem en tu.